Abans de començar, vull explicar-te per què farem aquesta meditació. Moltes vegades vivim amb la sensació que hauríem de fer més, d'arribar a més, ser més, i sense adonar-nos-en deixem de reconèixer tot el que ja estem fent. Aquesta meditació és un espai per aturar-nos un moment i tornar a nosaltres mateixes, per respirar amb calma, per reconnectar amb el cos i per recordar la força tranquil·la que ja hi ha dins nostre. Quan ens tractem amb tendresa, el cos es regula. I quan el cos es regula, la vida també comença a anar una mica més a poc. Avui utilitzarem el mètode Aplom, una pràctica d'acompanyament conscient que ens ajuda a fer justament això, aturar-nos, permetre el que sentim, tornar al cos i oferir-nos una mirada amable. És una manera de mimar-nos per dins, de reconèixer el camí que ja estem fent i de reforçar la confiança des d'un lloc serè. No busquem fer-ho perfecte, només estar presents. Així que busca una posició còmoda i començarem. Pots estar asseguda o estirada i deixa que el cos es col·loqui sense esforç. Si vols, pots tancar els ulls. Avui farem un petit viatge interior per reconnectar amb la teva força tranquil·la i amb el ritme natural del teu cos. Respira suaument. Inhala pel nas i exhala per la boca. Una altra vegada. Inhala lentament. I exhala, deixant anar qualsevol tensió. Ara, simplement atura't. No cal fer res, només ser aquí. Sent el contacte del teu cos amb la cadira o amb el lloc on estàs. La primavera ens recorda que la natura no té pressa. Tot creix al seu ritme. Tu també pots donar-te aquest espai. Inhala profundament i exhala lentament. Ara observa com estàs avui. Potser hi ha calma, potser hi ha cansament, potser hi ha moltes coses dins teu. Sigui el que sigui, avui ho permetem. No cal canviar res. Inhala i exhala. Imagina que la respiració és com una brisa suau de primavera que passa pel teu interior.
No força res, només acompanya. Ara porta l'atenció al cos. Pregunta't amb curiositat, on sento més vida dins meu ara mateix? Potser el pit, potser el ventre, potser les espatlles. Deixa que l'atenció descansi en aquest lloc. Inhala cap aquí. I exhala suaument. Cada respiració és com si portés una mica més d'espai, una mica més de suavitat. Inhala. Exhala. Ara observa aquest lloc del cos amb una mirada amable, com si miressis una planta que comença a créixer, sense pressa, sense exigència. Inhala. Exhala. Potser dins teu també hi ha una llavor de confiança. Potser petita, però viva. Inhala. I exhala. Amb cada respiració, imagina que aquesta llavor rep llum i espai per créixer. Inhala. I exhala lentament. Ara posarem una mà al cor o al lloc del cos que ho necessiti. Sent el contacte. I en silenci o en veu baixa et pots dir: estic fent el millor que puc. Gràcies pel que he fet avui. Estic aprenent a cuidar-me. Respira lentament, inhala i exhala.
Sent com el cos es va regulant quan et tractes amb aquesta tendresa. Ara, imagina't caminant per un paisatge de primavera. L'aire és suau. Tot creix sense pressa. Els ocells escatainen. I dins teu també hi ha aquest ritme. El ritme de la vida que sap créixer a poc. Inhala profundament i exhala lentament. Recorda, la confiança no és cridar més fort, és sentir el teu centre amb calma. Ara torna lentament al cos. Sent els peus, les mans. Respira profundament. Inhala i exhala. I abans d'obrir els ulls, et pots regalar una última frase. Confio en el meu ritme. Gràcies per meditar amb mi.